Jesús Borràs, Corporació Municipal de l'Ajuntament de Manises, president de la Societat Musical i Artística Manisense, Ernesto Chenoll, junta directiva, músics, manisers i maniseres, amics, molt bona vesprada i benvinguts al concert que ens ofereix la banda de la Societat Musical i Artística Manisense. 7 interminables mesos han passat des de l'última actuació oferida al poble de Manises. 7 mesos de no saber què anava a passar, però avui tornem, amb moltes més ganes que abans. Junts com una societat, junts com amics, com manisers, perquè junts és l'única forma d'eixir d'aquest malson que ens abruma dia a dia. Per això, avui tornem més forts a oferir-vos una vendada de tranquil·litat, amb totes les mesures de seguretat, escoltant la música de la nostra banda. Ells, part dels músics de la nostra banda, interpretaran a continuació les següents peces musicals. Música Apolo, de Armando Baranquer, Suite Turandot, de Giacomo Puccini, Pompei, de José Alberto Pina, Moment de Festa, de Armando Blanquer, i per a finalitzar, La Marcelina, de Bernardo Adán Ferrero. I per a poder començar, donem la benvinguda també al director de la banda de la Societat Musical i Artística Manisense, Bram Snickers.
tiempo. Cerramos, como hemos empezado, con el nombre de Armando Blanquer, musical adulto. Gracias. Thank you.